Dintre la campanya Ara és l'hora, Ferran Requejo, amb el títol Democràcia, Catalunya, Independència, escenaris de futur, dona la conferència dijous 16 d'octubre a l'Ateneu Sant Feliuenc. Bé, això és una decisió que correspon, òbviament, als partits. L'important és que hi hagin les eleccions i aquestes eleccions siguin, els partits els donin un caràcter plebiscitari. Jo crec que el principal perill del procés no està fora de Catalunya, sinó dins. Hi ha una sèrie de condicions perquè el procés tingui èxit, i en citaré dues. Una és que els partits que estan a favor d'aquest procés, que estan a favor de la independència, que en definitiva és del que està en joc, diguéssim, mantinguin unitat d'acció. El segon perill, diguem-ho així, podria ser que organitzacions polítiques i organitzacions de la societat civil, Òmnium, l'Assemblea Nacional, etc., anessin per camins diferents. Sí, jo crec que sí. Jo crec que sí, com a mínim entre els partits que estan per la independència. Jo crec que això sí. Ara entrem a partir del 10 de novembre, quan passi tota aquesta, diguéssim, etapa que estava focalitzada cap al dia 9, entrem en una etapa nova. La unitat entre les forces independentistes és bàsica. Els altres s'hauran d'anar recol·locant de la manera que vulguin o puguin.